El vídeo digital es troba en un moment d'incertesa perquè en aquest moment té potencial a nivell tecnològic, és a dir, es pot comprimir un vídeo i pujar a una qualitat molt alta, ja no cal esperar molt de temps per a que se carregui un vídeo, l'ample de banda també ha influït i també tecnològicament tenim molts mitjans, càmeres per a treballar en condicions, càmeres xicotetes, càmeres econòmiques i que es pot fer bons treballs, un resultat amb qualitat. Què està fallant en aquests moments en el vídeo digital enfocat als diaris digitals? Que el contingut, és a dir, està fallant la duració, els vídeos són massa llargs i per una altra banda el contingut no estan aprofitant aquesta multimedialitat que permet els vídeos, és a dir, combinar infografia amb imatges de vídeo, amb música, amb so de qualitat i aconseguir un material molt atractiu perquè els usuaris estan veient molt els vídeos, un 84% de la gent que entra en internet és per a veure vídeos, per tant, també el context social és l'idoni, falta millorar aquesta qualitat en quant a contingut professional, diguem.